Aquí está Nit, inspiradora, amb una altra persona també comprometida amb el seu treball, que també ha canviat una mica de vida per seguir el seu somni i de canvi per la nostra societat. Era nascuda aquí a Barcelona i ha estudiat administració d'empreses, ha treballat en molts llocs del món i finalment ha creat amb un company una empresa que es diu Delivering Happiness at Schools. Benvingut, Carles Cros. Molt bé, m'agradaria començar preguntant-vos quants de vosaltres teniu fills. Quants de vosaltres teniu fills? Jo aixeco la mà, jo no en tinc, però és perquè així tingueu menys vergonya d'aixecar-les. I també, dels que no l'heu aixecat, quants us agradaria potser en algun moment en el futur tenir-ne? Vale, perfecte. Jo aquí l'aixeco perquè tinc la meva xicota i la meva mare per aquí, que no se m'enfadin. Però bé, i ara m'agradaria que de tots els que heu aixecat la mà, que pel que em sembla, el foc no em deixa veure massa, però més o menys la majoria l'heu aixecat, quants diríeu que us agradaria que els vostres fills fossin feliços a l'escola i a la vida en general? Perfecte. Virtualment gairebé tothom, no? Doncs, bé, crec que veient el que veig a la sala, segurament el que sentireu avui sobre el nostre projecte us semblarà, si més no, interessant. I bé, arribat a aquest punt, segurament ja us estem preguntant, escolta, això de la felicitat exactament què és, no? Perquè a mi, sincerament, la primera vegada que em vingués algú a preguntar-me, a explicar-me sobre un projecte educatiu que es diu Delivering Happiness, que com bé sabeu vol dir entregant felicitat, jo pensaria, ja estan aquí uns altres happy flowers que volen que això de l'escola només sigui passar-s'ho bé i tot riure, etcètera, etcètera, per ell. Però què voleu que us digui? La veritat és que això també és important. Vosaltres també heu passat per l'escola i sabeu que l'aprenentatge es fa molt més lleuger si ens ho passem bé. Dit això, a nosaltres ens agrada centrar-nos també en coses de fons. I quines són aquestes coses de fons? Doncs són cinc, principalment. Un, els valors. La connectivitat, que té a veure amb la qualitat de les relacions humanes. El progrés, que té a veure amb com anem avançant amb el nostre aprenentatge. El control, que té a veure amb l'autocontrol emocional i també l'autonomia. I, per últim, el propòsit superior, que és allò que ens mou, que és allò que ens dona sentit a la vida. I aquestes cinc coses que us acabo de comentar són bàsicament cinc variables clau del que es coneix com la ciència de la felicitat i que és al final el model en el que ens basem a Delivering Happiness at School. Com veieu, a Delivering Happiness ens creiem que això de la felicitat és una cosa seriosa, sincerament. Però a més és que té impacte a les escoles, a la comunitat educativa. Les mestres, que realment són felices, ho donen tot pels seus alumnes. Les famílies, que són felices, s'impliquen molt més amb l'escola i, evidentment, encara més amb l'educació del seu fill, que ja ho fan. I després els alumnes feliços, molt més motivats pel seu aprenentatge. I ara segurament dieu, i què feu exactament a Delivering Happiness? Bàsicament acompanyem a les escoles per millorar el seu ambient i també la implicació de tota la comunitat educativa, de les famílies, dels alumnes i dels docents. Tot això basat en la ciència de felicitat que us l'he explicat una mica abans. Molt bé, i ara us preguntareu potser, escolta, i per què us vau posar exactament amb tot aquest embolic, Carles? Perquè déu-n'hi-do. I bàsicament per tres raons. La primera i segurament més important és perquè a l'equip de Delivering Happiness vam pensar, escolta, a nosaltres ens agradaria una societat més feliç, una societat on cadascú pogués ser qui realment vol ser. I vam pensar que el millor lloc on començar era l'escola, per això ens hi vam ficar. En segon lloc, i no sé si tenim algun mestre avui escoltant-nos per aquí o per la xarxa, però almenys el que nosaltres sentim dels mestres amb qui treballem és que sembla que cada vegada se'ls està demanant més i més i més coses, a part del que tradicionalment se'ls demanava, que normalment ara era transmissió de coneixements i educació en valors, resumint molt,
I se'ls està demanant que si treball per competències, que si treball per projectes, que si tecnologia a l'aula, etc, etc, etc. Clar, dius angoixes, que si no arribo, que si no tinc les eines per fer-ho, etc, etc. I en tercer lloc, els alumnes, no? Que estan vivint una realitat molt diferent a la que el model educatiu que tenim a dia d'avui estava pensat per donar resposta. Llavors dius, aquí hi ha alguna cosa que no encaixa, no? Tenen un accés a la informació sense precedents. Saben a vegades més d'alguns temes que els seus propis mestres, no? I a sobre, per si això fos poc, amb els canvis tecnològics i socials que hi ha hagut en els últims anys, situacions com, no sé, l'assetjament escolar, que avui dia se'n parla molt, o de, per exemple, la diversitat a l'aula, són encara més complexos que el que eren abans. I qui està acompanyant exactament aquest canvi cultural tan necessari a l'escola per poder fer front a aquestes noves necessitats? Doncs aquí és on entrem, Delivering Happiness, per acompanyar aquest canvi i amb la ciència de la felicitat doncs fer-lo el més positiu possible. Bé, per anar tancant, el que m'agradaria és compartir un parell d'accions amb vosaltres que podeu fer demà mateix, perquè si al final doncs, trobeu molt avorrit el que sentiu avui sobre el nostre projecte, almenys us en trobeu alguna cosa que us serà potser útil. La primera és, per aquells que tingueu fills i filles, doncs us recomano que us assenteu amb ells abans d'anar a dormir i compartiu els tres millors moments o els tres èxits que hagueu tingut en aquell dia, no? Tant els vostres com els seus. Ja veureu que això els ajudarà a millorar la seva autoestima i també a que tinguin millor sensació de progrés. I segurament tots vosaltres teniu o coneixeu algú que hagi fet alguna cosa molt important per vosaltres, no? Doncs us invito a que li escriviu una carta a aquesta persona, una carta d'agraïment per alguna cosa que hagi fet per vosaltres i que la propera vegada que aneu a fer un cafè amb aquesta persona li llegiu. Ja veureu què passa. Bé, per tancar, només us volia deixar amb una pregunta final. I és, com creieu que seria la societat si totes les escoles i tots i cadascun de nosaltres comencéssim a caminar en aquesta direcció? Moltes gràcies. Molt interessant. A mi m'agradaria que parlessis amb ells del procés que has viscut tu com persona per arribar a dedicar-te a la felicitat. Vale, perfecte. Bé, de fet, vaig començar tot aquest procés perquè no era feliç, no? En el moment en què em trobava la meva vida. Això estem parlant de fa més o menys uns 3 anys i mig. I bàsicament jo estava treballant doncs, per una gran multinacional a Dubai, em guanyava força bé la vida. I el que passa és que, clar, viatjava molt, havia agafat uns 70 avions en els últims 6 mesos, i també doncs, treballava unes 14 hores al dia o una cosa així, no? Vull dir que al final era un ritme intens, si més no. I bé, doncs clar, em sentia que no, tot i que m'agradava força la feina que feia, perquè era interessant, treballava en temes de sector públic, d'educació també, o sigui que en aquest sentit fèiem projectes interessants per governs d'allà a l'Orient Mitjà, però sentia que alguna cosa no rutllava dins meu, no? Tenia com una angoixa fent rum-rum. I aquí va ser on, bueno, bàsicament vaig decidir deixar-ho, agafar-me 6 mesos sabàtics per realment pensar què és el que volia fer amb la meva vida, i em vaig donar compte que ho vaig connectar, si voleu, amb el fet que saps, fins a quin punt aquesta vida realment l'havia escollit jo 100% lliurement, no? I va ser, o sigui, segurament una gran part sí, no vull dir ara que el sistema no es dice, però sí que vaig notar que, ostres, fins a quin punt doncs, un estudiant que havia sigut un bon estudiant, etc, etc, i que potser s'esperaven certes coses d'ell, no havia agafat un camí del que es coneix com a èxit professional, o dieu-li com vulgueu, en part motivat també per les pressions socials que pogués tenir, I amb això no vull dir, els meus pares estan aquí, no, res a veure amb ells, perquè ells sempre em van recolzar el tot, però sí que hi havia alguna cosa que no rutllava. I aquí és on vaig decidir, o vaig entendre que el meu següent projecte havia d'anar molt lligat a la part personal i a la part professional, no? Llavors vaig veure que no. La part professional, jo vaig veure que havia de contribuir a donar l'oportunitat a altres persones a que realment poguessin ser qui elles volien ser, lliurement, perquè jo potser no ho havia sigut 100%. I per l'altre cantó, que jo en aquest procés creixés a nivell personal i pogués arribar a ser més feliç. Llavors, clar, Delivering Happiness at School em va donar l'oportunitat de fer això. I com? Que bé. Però també és un repte molt gran perquè, de primer,
Hi ha uns estàndards de la felicitat, el que tu has dit, la ciència de la felicitat, aquests cinc Sí. paràmetres, però Sí. també hi ha una part cultural que Sí. és innegable, del que hi ha gent en determinades cultures que per algunes coses se sent més feliç. Com adaptem culturalment aquesta felicitat als diferents ambients on tu proposes On tu treballes, no? accions? A veure, nosaltres a dia d'avui també tenim com una altra part o sigui, a part del projecte d'escoles, el meu soci, el Carlos, ell porta la part, diguéssim, d'empreses, no? I a la part D'empreses. d'empreses sí que treballem a més països, a part d'escoles de moment només estem a Espanya. I la veritat que el que Però ens hem l'escola has dit adonat... que hi ha molta diversitat, també. Sí, Ara, tenim gent de no, ho dius tothom. per això també, vale. No, però en general jo crec que l'aprenentatge que hem fet a la part d'empreses també és aplicable aquí i és que ens hem donat compte que, o sigui, nosaltres apliquem el mateix, estiguem treballant a Dubai, estiguem treballant a Estats Units o estiguem treballant a Espanya, a nivell de quins són els components que impacten en la felicitat. Una altra cosa és que hi hagi certes coses que puguis fer o no en les teves intervencions perquè t'has d'adaptar a les realitats de cada país, això és evident, no? O sigui, no pots fer un joc d'abraçades a Dubai, eh? Però aquí a Espanya doncs sí que ho pots fer, no? Per exemple, però els components veiem que són bastant transversals, bastant universals. També una cosa, no sé què penses de l'educació aquí del sistema, que no està alineat amb les fortaleses dels estudiants, perquè és una educació que està homologant a les persones en comptes d'alinear-se amb les seves diferències. Com podríem fer per canviar això? O com, què esteu fent vosaltres? Mira, sí, nosaltres directament el que fem és intentar acompanyar el professorat perquè tingui més eines, almenys per crear un ambient més distès a l'aula, no? I que l'alumne se senti millor en aquest sentit. No treballem directament aquesta qüestió que estàs dient tu, de la diferència a l'aula, etcètera, etcètera, necessàriament, però sí que, per exemple, amb algunes de les eines que nosaltres donem, sí que pretenem crear consciència dels objectius d'aprenentatge, per exemple, que poden tenir els diferents nanos, no? I en base a això, que es creï d'alguna forma de cara a tothom què és el que vol aprendre cada nano en cada moment i com aquest nano pot anar escollint què és el que vol aprendre en cada moment. Almenys això sí que adapta una miqueta al ritme i pot crear consciència a l'aula de que hi ha nanos que tenen diferents ritmes, que això no passa res, l'important és anar assolint, anar celebrant, no? I això va donant sensació de progrés, no? Ajuda molt a l'autoestima. I Per què exemple. fa Delivering Happiness quan arriba a una escola? Qual és el mètode o què fas amb els professors? Com Com ho fem, funciona? no? Mira, nosaltres el que normalment fem és agafem, arribem a una escola i primer intentem entendre què està passant a l'escola, no? Com un diagnòstic, que es diria, no? I ho podem fer a través d'un taller, o ho podem fer a través d'enquestes de felicitat, o ho podem fer, bueno, a través de diverses eines que tenim. I en base a això el que fem és determinem unes accions que es poden fer a l'escola, no? Llavors, per exemple, per posar-vos un exemple, doncs amb l'escola Alvirolai, no sé si alguns us deu sonar, potser, doncs vam fer un diagnòstic, vam veure que hi havia diferents problemàtiques a l'escola, també coses que estaven funcionant molt bé, i vam dir, escolta, què és el que podem millorar? Doncs escolta, és un tema concret, no? I d'aquesta qüestió el que vam fer és fer uns tallers d'acompanyament als docents perquè així tinguin eines per millorar aquella situació a l'aula, no? Que Per molts entendre? d'aquests problemes Sí. podrien ser coses estructurals que es poden afrontar com una empresa, podria ser. Sí, algunes d'elles sí. El que passa que, mira, aquí sí que és veritat que, això és la meva opinió, eh? Des de fora, en el sentit que jo no estic directament dins del sector educatiu, no estic a l'escola. Llavors, la meva opinió és que sí que hi ha un problema estructural. Vale? En això nosaltres directament no hi podem tenir impacte i moltes empreses i projectes que intenten fer coses a l'escola no podem escollir com és això. Les regles del joc són les que ens fixen els sistemes, però el que sí que veiem és que, per exemple, bueno, creiem que si hem d'anar cap a una diferent educació, no té sentit que els mestres tinguin 25, 27, 30 hores lectives a la setmana, com passen algunes escoles. I on està el temps dels mestres per poder Per preparar preparar les les classes, classes. per poder innovar, per poder connectar realment amb l'alumne i amb les famílies? Pues és que estructuralment no hi és aquest temps. Llavors, jo crec que,
bueno, aprofito per enviar un missatge, no? Que podria ser el de, escolta, crec que ens hem de replantejar com està estructurada l'escola a dia d'avui, perquè si no canviem l'estructura, de fet, tota la gent que estem intentant innovar, el que passa és que només fem que carregar i carregar més els mestres amb noves idees i noves coses, perquè com que ells han de seguir ensenyant el que seguien ensenyant sempre amb les mateixes hores i a sobre innovar, acaba generant una situació una mica complexa, no? I en relació amb els continguts, feu alguna cosa perquè els continguts també fan una gran diferència. Potser que abans no es reforçava la tecnologia, ara és massa, les humanitats s'han deixat de darrere. Sí. Com integrem totes aquestes coses? És una bona pregunta. Mira, aquesta no és la nostra guerra, la dels continguts. Vull dir, jo crec que hi ha gent que està fent coses interessants. La nostra batalla és la del com, el com ho fem. Vale? Perquè al final, si un mestre ensenya matemàtiques, segur que tots, si penseu amb algun professor que veu tenir a l'escola, independentment del que us ensenyava, si història, si mates, si llengua, si el que fos, segurament recordeu algun mestre que diu, ostres, aquell mestre a mi no m'arribava, tu. I en canvi segurament connectareu amb altres mestres que dieu, ostres, aquell mestre m'arribava. Estava fent el mateix, era potser la forma, diguéssim, antiga d'ensenyar o el que sigui, però t'arribava. Per què? Perquè tenia un com, una mirada, que aquí és on volem incidir nosaltres, tenia una mirada cap a l'alumne que era especial, que posava l'alumne al centre, que volia connectar amb vosaltres com a alumne. No? Segurament recordeu algun mestre així. Doncs aquí és on creiem que s'ha de posar l'èmfasi, en el mestre, en la mirada que té el mestre cap als alumnes i cap a les famílies. I els continguts potser també s'han d'adaptar, però no és on ens centrem nosaltres. També la motivació, com fem per motivar a la persona, per arribar a la individualitat de cadascú? De cadascú, no? Mira, jo crec, torno, perquè és un missatge molt recurrent nostre, si canviem la mirada, si el mestre entén, i jo crec que molts ho entenen, el que passa que com els demanen que arribin els continguts, no tenen temps a vegades, però si aconseguim que el mestre realment es pugui centrar en l'alumne i entendre l'alumne en la seva globalitat, és que podrà fer connectar aquell alumne al que realment li apassiona, perquè entendrà quines són les seves passions, quines són les seves fortaleses, i aconseguirà que aquell alumne brilli en el màxim que ell pugui, segur. És que realment la tasca del mestre, del professor, és la més important de la nostra societat. Doncs probablement. Sí. Doncs probablement. Ara pensarem, perdona, a veure si tenim preguntes. A veure, anem a veure. Oh, Dios mío, qué pregunta. At what point in your life you realize what made you happy? Did I realize? Sí. That's a personal question. Look, I think happiness is not about a specific thing that makes you happy, but it's more about the journey that you take and about the decisions that you take. Let's say, no, it's not that playing soccer makes you happy. It could be, right? But in my case, it's more about, look, if I feel that I'm doing something to change this world and that at the same time is meaningful to me because that linked to my personal experience, then that fulfills me, right? That makes me happy. That's kind of how I link to it. And that happened to me when I was 30 years old, probably the midlife crisis. One thing that I was reflecting and now is, espera, cambio ahora el cervell, és que la felicitat també no és un camí recte, és un camí que et porta moltes vegades les paraules no em surten en una llengua i no em surten en cap. Però ja les mans parlen. Si és un camí que no és recte i que pot ser que no és un somriure constant, no, és una construcció. Està claríssim. I jo estic segur que també... la vida també és provar i equivocar-se i tornar-se a aixecar i anar fent i anar-te adonant de què és el que t'està omplint, no? Perquè per mi aquest projecte ha sigut una aposta vital i professional. No sé on em portarà, jo no sé on estaré d'aquí 5 anys, però sé que ara això és el que és important per mi. Ningú ho sabem. Oi? Però és que a vegades sembla que ho vulguem controlar i què faré d'aquí 5 anys? Jo què sé què faré d'aquí 5 anys, però ara estic fent això i m'apassiona el que faig i ja veurem on em portarà. I es nota. I estàs fent diferència en la nostra societat. Ho intento. Moltes gràcies, Carles. Gràcies a vosaltres. Thank you.
Thank you.